Benvinguts al meu raconet. Bé, avui veureu que hi ha així una ombra darrere meu perquè jo pensava que tindria un dia estupendo per gravar, que seria genial, ja que avui he treballat de matins, però no. Ajo i agua, he hagut de ficar aquí un focus directament cap a mi, que evidentment fa ombra darrere meu. Feia uns quants dies que no passava per aquí, no és que m'hagi passat res, simplement no trobava el tema clau del que parlar-vos. I finalment l'hem trobat. Torbe. En Torbe és un actor, productor, director i, bé, empresari en general de la indústria pornogràfica. Molt famós també per diverses polèmiques en el que s'ha vist una miqueta fotudet, com per exemple distribuir pornografia de menors d'edat. I que darrerament s'ha fet molt polèmic perquè aquest home ja feia temps que tenia compte de TikTok, noies i nois, no sé què us ha passat que no ho havíeu vist abans, en el que reaccionava a vídeos de noies evidentment i a primera vista menors d'edat que ballaven sensualment. I a més, ha fet un vídeo on parlava del feminisme. D'acord, gent que sapigueu que Torbe té un canal de YouTube. La gent de YouTube no s'ha fet esperar per gravar vídeos sobre tot això del tema Torbe i tot aquest cas que s'ha generat de polèmica darrere d'ell. Però què passa? Que només s'han fixat en els vídeos de TikTok i en els vídeos més polèmics, entre cometes, però ningú ha tingut temps i això és el que farem nosaltres. Mirar alguns talls d'alguns dels seus vídeos del canal de YouTube parlant de coses diverses i donant-nos consells. Donant-nos consells al tio que probablement em faci més fàstic d'aquest món. Em disculpareu en moltes ocasions si sóc obscena, si l'insulto, si dic paraulotes, si parlo en castellà, també em disculpareu, perquè és que no puc odiar més en aquest personatge, de veritat. Voldria començar dient-vos que jo sóc una consumidora habitual de pornografia, sobretot amateur, per tant, no tinc cap problema amb la pornografia, en el meu cas, sempre quan no siguin coses fora del comú i fora del que són els drets de les persones. Per tant, personalment i com a feminista, evidentment amb certs límits, gravar abusos sexuals no em sembla una gran idea, però bé, en fi, no sé què esperar de tots aquests vídeos. Vaig agafar l'ordinador, comencem i no sé, de veritat, no sé què esperar de tot això. Anem a veure. Com us dic, he descarregat alguns dels vídeos d'en Torbe del seu canal de YouTube. Els he descarregat vol dir que he obert els títols que més m'han cridat l'atenció, els he pausat en el segon 0,0 perquè així no li compti cap visualització i senzillament copiar l'enllaç i descarregar-lo. No vull que aquest home tingui ni un sol segon de reproduccions per mi, de veritat. Em sembla que aquest vídeo li hauré de posar restricció d'edat. Ai senyor, què ens trobarem? Comencem pel primer vídeo que es titula ¿Por qué son tan importantes las putas? Hola amigos, ¿qué tal? Bueno, ja la seva introducció és com per fotre-li 6 hòsties de molt de cuidado. Me voy a desnudar ante todos vosotros hoy Com si no ho haguessis fet mai abans, això de despullar-te davant de ningú. con la desnudez, que es la prostitución, las putillas, para que todos nos entendamos. M'estàs vacilant? Suposo que m'estàs vacilant. Perquè tu dius la prostitució i et penses que la penya no t'entén. Has de dir les putilles. Quina violència m'agafa amb aquesta persona, us ho juro, no ho puc aguantar. Pero la mayoría de la gente hemos acudido porque es que mola mucho que una tía te haga de todo lo que tú quieras por una módica cantidad. I aquest és el problema de la prostitució, amics. Persones com aquest home
que en 40 segons de vídeo acaben de dir que fácil es ir a una tía, pagarle una módica cantidad y hacerle todo lo que a ti t'apetezca. Aquests, senyores i senyors, és el problema de la prostitució. La prostitució en si no és un problema. Jo crec que una dona té la llibertat de fer el que li dongui la gana. Igual que hi ha dones que es volen dedicar i els agrada dedicar-se a ser actrius professionals del món de la pornografia, em sembla molt correcte que hi hagin dones que decideixin o fer striptease, o fer pole dance, en plan, en un bar com a professional, o dedicar-se a la prostitució. Però sempre aquestes persones et posaran uns límits, perquè no són becerrillos que compres i els hi fas el que vols. Són persones. I des d'aquest punt de vista em sembla molt coherent que existeixi la prostitució, sempre i quan, evidentment, sigui una feina legítima que elles han decidit fer i no que fan perquè no tenen una altra opció. Recordem, totes les feines que fas perquè no tens una altra opció són una puta merda. Parlem-ho clar. Tira, home! Tanta moto per tan poc cervell. Lo contrario, que no son necesarias, que eso es algo feo, que es una explotación de la mujer, que todas están obligadas, que tonterías. Porque no... Aquí li dono la raó. Evidentment no totes les dones estan obligades, però hem de tenir en compte aquest entre cometes que us he dit. Vull dir, si una dona no té una altra sortida i es dedica a la prostitució perquè no pot trobar una altra feina, això és una obligació en realitat. Per tant, mirem-nos-ho també una miqueta en perspectiva, tot plegat. Son un grupo de mujeres empoderadas que dicen, mi coño es mío y hago lo que quiero. Y yo gano dinero con mi oficio, gano dinero haciendo lo que se me ponga en el coño, valga la redundancia. Veieu? En això també li dono la raó. Igual que li dic que és un cretí, també li dono la raó en això. Si una dona decideix que el que li agrada a ella és el sexe, per què no s'hi pot dedicar? Pregunto. Pues por ejemplo hacen de psicólogas. Muchas tías van ahí a escuchar a hombres, a desahogarse, porque tienen problemas en los negocios, problemas de pareja, y las mujeres están ahí, taca taca, hablando con ellos. Estas mujeres estas, a cambio de un dinero, te dan ese contacto físico, es maravilloso. Això és veritat, no tots els homes se'n van amb prostitutes perquè tinguin la necessitat de tenir sexe. Molts homes se'n van amb prostitutes perquè moltes vegades no tenen una altra manera, potser, d'aconseguir aquest contacte físic i aquesta estima de part d'una dona. Llavors, també hi ha casos i casos. Continuem, perquè els títols dels vídeos d'aquest home és que, mare meva, actrices porno que se quejan de que las llaman zorriputas. Y se quejaba de que ella era una persona normal, que simplemente hacía porno, que ocurre que si te pasas el rato provocando al personal, haciendo ver como que eres una chica fácil, una chica un tanto libidinosa, que en las películas te agarran del cuello y te dan de hostias y... Wait, perquè ell mateix ho ha dit, tio, en les pel·lícules. És que no estem entenent que el porno són pel·lícules, és actriu, hi ha càmeres, hi ha guió, hi ha direcció. No, o sigui, una persona que es dedica a això no és capaç de veure-ho? De veritat? Aquesta persona és una actriu, igual que l'Angelina Jolie no se li demana a la puta alfombra vermella que faci de Lara Croft, tio. És que és tenir dos putos dits de front, fill de ta mare. Es un poco este juego en el que estamos, ¿no? El provocar a la peña, el que la gente se crea, que estimule sus fantasías y sus cosas. Sí, està molt bé que tu estimules les fantasies de la penya i que la penya se crea estas coses. Està genial que s'ho creguin quan miren la pel·lícula, però que siguin conscients de que un cop han deixat de mirar aquella escena, tot allò deixa de ser real, que aquella persona no és la persona que veuen en aquella escena. A la gente se cree que tú eres eso. Pero claro, no te me quejes luego. Si estás enseñando pechuga y diciendo que yo hago esto, yo hago lo otro,
pues luego no te quejes diciendo que es que se meten contigo en las redes sociales y... És que no m'ho puc creure. És que tenim un problema en la societat molt real. Vull dir, una persona que es dedica, que és empresari de la pornografia, està dient que si tu sales en el vídeo porno haciendo ven que soy no sé qué, que te como todo, que no sé cuántos, ja ets això. És a dir, això que tu has fet en un vídeo és el que et representa per sempre en tota la teva vida i que no et pots queixar per això, perquè això és el que et defineix com a persona. Em puto prens el pèl, asquerós de merda? M'estàs puto prenent el pèl? Perquè jo no et dic porc perquè hagi vist cap dels teus vídeos, perquè em fas tant de fàstic que no penso mirar cap dels teus vídeos en la meva vida. I com et dic, soc consumidora habitual de pornografia. Però em sembla asquerós, denigrant el que acabes de dir, i em sembla de fastigós i de porc. Sí senyor, i és el que et defineix, perquè és el que amb les teves paraules et guanyes. Quin fàstic fas, tio. Quin puto fàstic. Que eres un gordo, que la tienes pequeña, que no follas si no es pagando, que eres un pedófilo, que eres un estafador, que eres un cutre, que eres lo peor... Vale, definim tots aquests mals adjectius que ha dit. Que és gordo és real. No em sembla correcte que se li insulti, perquè jo no penso que una persona se l'hagi de qualificar pel seu pes, d'acord? Però que ets un porc, que ets un pedòfil, això sí que ets veritat. Que ets un cutre, també. I que fas fàstic, també. Que la tinguis petita ja depèn de qui la miri i de qui l'agafi. Això ja és problema de cadascun, de com n'estigui d'orgullós de la seva cosa. És que això va de mal en pitjor, us ho juro. O sigui, m'estic posant molt nerviosa. Porto 2 vídeos mirats. 2 vídeos. I... Val, hi ha un vídeo que només us ficaré una captura perquè no el penso ni veure ni comentar, que es titula El que folla pagando acaba ahorrando, en el que es veu, com veieu, en primer pla la cara del Torbe i al costat el cul d'una noia. I ara vull que us imagineu que jo, com a puto unicorni, com a dona que sóc, aparegués de cop aquí en un vídeo amb un cul d'un home aquí al meu costat, així, tal qual. I... imagineu-vos-ho. Vull que penseu en tots els comentaris que això comportaria, en totes les crítiques, els insults, les barbaritats que s'arribaria a dir de mi. Però, com que és ell, i com que és un home, no passa absolutament res. I, per tant, voldria comentar un vídeo que es titula El feminismo no mola. O sea, han llevado todo a una situación, a un límite que yo sinceramente no lo reconozco, porque es que no veo que sea tan terrible la situación de la mujer hoy en día. Que sí, que hay 4 salidos que abusan de mujeres, pues sí, pero también hay mujeres que abusan de hombres. Ja està. El comentari bàsic de l'home heterobàsic, i és que hay mujeres que abusan de hombres. Per què no mires les estadístiques, tros de nap? Per què no mires les putes estadístiques? Per què no mires quantes dones es moren cada puto any per pallisses dels seus homes? Per què no mires quantes maleïdes violacions hi ha cada maleït puto any? No ho mires, això. A tu te suda la polla, perquè tu vius en el teu món, aquí amunt, en el que yo pago, follo y hago lo que me da la gana. Això és el que vius. No vius la puta realitat d'una puta dona que va a les 2 del puto matí des de casa d'un amic o d'una amiga seva fins a casa seva i que ha d'estar patint por per si en algun pirat en aquell moment se li ocorreix que és un bon moment per violar-me. Això a tu no se te passa pel puto cap, perquè tu vas tranquil·lament pel teu puto carrer sense cap problema amb la teva polla ben ampla per la vida. No et passarà mai res, no pateixis, com a molt t'apunyalaran per atracar-te, i dubto que ho faci una dona. Y quiero decir ante todo que el feminismo tal como está hoy en día no mola nada. No, mejor como estaba antes, ¿no? Las mujeres bien calladitas, haciéndole la comidita a sus hombres, haciendo lo que los hombres querían en la puta cama, porque claro, así, eso no es violación, no. Tú tranquilo. Me cago en la meva puta vida 100 vegades! Quiero decir también que yo soy feminista. Yo soy feminista.
feminista, diu. Claro, a mí me gustaría que hubiese igualdad entre hombres y mujeres, A veure, que es lo que propugnan ellas, pero es que desgraciadamente no hay igualdad. cuéntanos. La supuesta igualdad que piden ellas es algo que rascas un poquito y ves que no es verdad. A ver, cuéntanos. Entonces, vamos a diferenciar las cosas. Ah, que no nos cuenta. Vaya. Por un lado tenemos el feminismo y por otro lado tenemos el feminacismo. Ajá. Las feminazis, que son las radicales del feminismo, Les que t'escopiríem a la puta cara perquè ens sembles un porc, et semblen feminazis, no? Suposo. Val, comprenc. son unas tías que están bastante chaladas, Ajá, que son radicales, ajá. que te montan un pollo por cualquier tontería. És que estic flipant, tio. O sigui, està juntant tu sirvo en velocitat. Somos mujeres radicales, pero que te montamos un pollo porque sí, porque podemos. Què té a veure? Tenim caràcter suficient com per enfrontar-nos. Per tant, potser sí que tenim prou força. Potser una dona que no sigui feminista no té prou força i no té prou coratge i no creu prou amb ella com per enfrontar i fer-li cara a personatges com, per exemple, tu. A un presentador de televisión porque dijo los nominados y eran 3 chicas y en vez de haber dicho las nominadas ya le montan un pollo de la hostia. Em sembla molt correcte, la veritat. És tan evident com que si hi ha 3 dones, no sé què hi pinta aquí el masculí, la veritat. Els teus 2 collonets també els menciones o com va això? Me da mucha pena que se coja el nombre del feminismo para aprovecharse de un movimiento que supuestamente está bien porque busca la igualdad y luego se convierte en otra cosa. A mí, sinceramente, esto me recuerda a la época de los nazis. Mare meva! Mare meva! Mare meva! Però a tu què t'han ensenyat a les classes d'història, tros de quòniam? Bueno, empezaron a matar gente, a insultar, a todos los que pensaban de otra manera los machacaban y acabaron pues apuntando a un enemigo común que eran los judíos y les tacharon a ellos de los culpables de todo, ¿no? Esto del feminacismo pues por eso lo llamo feminacismo, porque me recuerda muchísimo a ello, ¿no? I això és el que fem les dones amb els homes, esclar. Les feministes no pensem que hi hagi dones masclistes i, per tant, hem designat l'home com l'enemic comú i ja està. I l'odiem per això. I no volem saber res dels homes. Bueno, o estás conmigo o estás contra mí. Y el problema es que esta gente han copado todos los medios de comunicación. Hemos copado todos los medios de comunicación. ¡Arriba, compañeras! Però què merda et penses que és el feminisme, tio? Què puta merda et penses que és el feminisme, tio? El feminisme és que jo, avui en dia, tingui els putos pebrots de dir-te això a la puta cara. Bé, a la puta cara no, perquè no puc, però pugui dir-ho en veu alta sense tenir por a que vingui un home i em foti una puta pallissa perquè hi té tot el dret, perquè és el meu marit, saps? Això és el puto feminisme, desgraciat. Lo de los acosos y tal, bueno, pues ya se están deteniendo a la gente que acosa. La gente tiene miedo de hablar. Están tan acojonados porque hay un movimiento tan grande en todos los sitios en contra del que opina diferente que la gente se calla. Ah, pero de los acosos te has callado tú, ¿no, pedazo de perro? Ya has dicho, bueno, sí, bueno. Ya, es verdad, ya se están tomando no se están tomando medidas, y tú, ¿sabes? A mí me la suda el feminismo. A ver, queridas, ¿qué pasa con el mundo islámico? ¿Por qué no decís nada de que un hombre se case con 3 mujeres o 5 y en cambio una mujer no se puede casar con 5 hombres? M'estàs vacilant, suposo, no? És que aquí a Espanya no et pots casar amb més d'una persona. A més, el tema de la poligàmia, que es porta en alguns països i que moltes feministes no hi estem d'acord, hauries de saber que tampoc estaríem d'acord en que una dona es casés amb diversos homes, perquè de la mateixa manera que creiem que un home no ha de tenir un haram, una dona tampoc l'ha de tenir. ¿Por qué en Marruecos van las mujeres con un pañuelo? Aquest tio, com s'informa del que li surt de la puta polla,
amb el feminisme, es pensa que aquí ens queixem de que no ens creixin pèls. Evidentment que lluitem tot això, però saps quin és el tema? Que pensem que si una dona decideix que ha de portar el burca, el pot portar perquè a ella li surt de la figa, no perquè l'imposin, repetim. El feminisme és que aquella dona, perquè la seva religió és una o és una altra, pot portar un burca, pot portar, no sé com es diu el puntet hindú aquest al front, pot portar el que li surti de les trompes de falopi, que és el que no entens tu d'això. O és que els catòlics no porten el seu crucifijo o el seu rosari? Ningú li ha de dir res a les catòliques que no portin el rosari. Això no et molesta, veritat? Tens una polla que te la trepitges, desgraciat. Ya que os gusta hablar de causas perdidas en el mundo, pero de esto no se habla. Solo aparece la noticia en televisión diciendo violencia de género, nuevo crimen de violencia de género. Ya, pero investiga por qué ha matado ese hombre a esa mujer. Bé, després de 3 minuts parlant de per què no ens queixem de que les dones allà a l'Aràbia Saudí facin una cosa o en facin una altra, aquest desgraciat se li ocorreix treure el tema de por qué no investigamos por qué un hombre ha matado a su pareja. Mira, et juro, tio, que et mereixes que et fotin amb un pal d'escombra, però fora, t'ho juro. Y las muertes de violencia de género de un hombre a una mujer son de unos 60 al año. ¿Por qué hay tantas ayudas y tanta historia a esas 60 muertes? Saps per què, carinyo? Perquè hi ha una cosa que no estàs tenint en compte, que es diu violència masclista, que no és només les morts comptabilitzades que hi hagi, sinó les persones que demanen ajuda, més ben dit les dones que demanen ajuda, perquè les seves parelles els estan maltractant. Per tant, no és només les dones que arriben a morir, són totes aquelles que són prou valentes i prou fortes per sortir d'aquesta relació. Mireu, vaig a deixar aquest vídeo per aquí perquè m'està posant molt negre. És que realment no sé per què he fet aquest vídeo, perquè és que és tremendo el tio. I després hi ha com una col·lecció de vídeos sobre la manada que tampoc vull mirar perquè no tenen cap puta coherència. La manada realmente fue una violación parte 2. La manada creo que sí fue una violación parte 3. Tengo dudas de que fuera una violación parte 4. Y la manada que decida el juez parte 5. A vosaltres us ha quedat claríssima, oi, l'opinió d'aquest home en quant a la manada, igual que a mi. Bé. Que tort està això. Bé, el meu ordinador ha començat a actualitzar-se, ha decidit que ara no és moment de seguir mirant vídeos de Torbe i em sembla molt correcte, la veritat, perquè se m'estava començant a inflar una miqueta la vena. Així que, si us ha agradat, deixeu un bon m'agrada. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en el proper. Moltíssimes gràcies.